Llega a Garneres a Pepa Coronata, avui vingam en Joio, en Posa Playa. Està cosa de València 5 minutets, com a molt, des d'un vídeo estarà 10 minuts, i us vaig dir una cosa, per aparcar així, no aparqueu mai en lo que és en el camp Alboraya perquè hi ha un munt de tros. Tingueu d'agarrar la paral·lela que està en la farmàcia i per ir pagar dins, com si anàreu a les platges de Meliana, per ells on podeu aparcar millor. I res, aquesta organització, crec que parla dels anys 70, no porta molts anys, i la veritat és pràcticament jove. Havem demanat un cubo de cerveses perquè hi ha una promoció que cada 6 cerveses, o sigui, 6 quintos millor dit, te regalen una tapa, mireu. El que passa que és un animalazo, és apartar-lo. Ara m'hem demanat el pan bau, un vegau. Anem a provar-lo, anem a repartir uns germanets, uno per a cada un. Tres Montses. Está calentito, calentito. Fresquete, fresquete, ¿eh? Fresquete no está calentado. Ya no hay que decirlo todo, están un poquito calentitos, ¿eh? Está buenísimo, ¿eh? Ben muy del pa, ben calentito. Està, has vist, cariño? Està molt, molt bo. Mireu. Porta un muntó de carn, que molt bo, El pa està perfecte. La pan está perfecta, está muy mullet. No puede ir puestos que la agarren y lo que fan es se queda, le pasen la plancha y se queda durez del pan, y eso no te que hacer un pan baote, se fa al vapor y se hace muy mullet, muy mullet. Va buenísimo. El segon plat que hem demanat són uns tacos de cochinita pibil i porta així una salseta. Vamos a probarlos. Están bien alineados. En Lima, ¿no? Sí, en Lima. Estos parecen un poquito más resecs. ¿No? Prueba con la salsa, a ver si cambia. Sí, una mica de salsa. Pan propi. Esa salsa al dulce que diuen ya cambia, Este ya cambia por agua, Pero es un poco picante, ahora tiene un poco de picación, no lo pican, no lo tengo, Con unos tacos Unos tacos. de cochinita pibil. Aguacate. Mireu. Y dos aguacate. Porta un poquito de aguacate, con mireu. Y estos serán más fáciles de minchar. Pulpor. Pulpor, esa pulpor, ya. Carne de cochinita. Ah, me he equivocado. He pedido la cochinita que no paguen. Pulpor porta. Es que para minchar son muy jugosos, Los de minchar molt més fàcil, Aquests també és bons, sí, cariño? Jo si dels dos que n'hi ha, demanaria estos, al tri. Estos són més jugosos, entren molt millor que els altres. I després hem demanat una ensalada. Ensalada en valencià se diu ensalada o amanida. I porta poma, porta també, com si cosa de nom? Nectarina. També porta formatge de cabra, porta també raïm, aguacate, tomata cherry, un tipus de mezclum i una salseta. És un cachopo. Anem a tallar-lo i a provar-lo. Els rebossates pareixen emparrallats, A veure, mi amor, ¿te vuelves platería que te pique un trocete? Lo
No, no veixina, és molt gran. Ara la Montse un bon tros, que he de créixer. També porta unes crilletes, tipus braves, a provar-lo i a veure com està. Ahí no se ve, ah, no. Ahí se ve. Pimiento. Porta pimentó, formatge i carn. Però el pimentó li dona un poquet... Li dona un tau bo, Està molt bo. Ah? El cruixent està també, perquè vosaltres està bo també, no? Sí. El pimentó li dona un poquet de, ¿no? de chispa, Después portar la salseta, ahí. I els crilletes que se noten que són casolanes, mireu. Ah, vingueu. En un caso pues tinc algunes braves, ¿sí o no? Pues sí. Mira, 2 per 1. I se noten que són casolanes, estan fetes per ells, Vingueu. I demanar braves, no demaneu braves. Un cachopo i braves, tot alhora. Entre sèpia i sepione de platja, Està entre mitges, ni és sèpia, perquè és més xicoteta, però tampoc és sepione, que és més Està entre mitges. Per 15 euros este plat, Por lo menos es sepia, lo que nos han ficat, Aparte en la carta fica sepia, No fica así ni sepia de playa, ni res. Fica sepia. Pero no t'han enganyat, Eso tiendrecita, ¿verdad? Espérate de más. Me ha sorprendido. Le pongo más el arroz, sí. Buena. Anem a provar-la, però jo estic tallant. Ah, está buenísima. Y Montse, a ver, tú te faltará, ¿no? Un poquito. Anem a provar-la, que jo no tinc cara de provar. Hombre, en el gabinet ya se nota que se talla súper bien, Está buenísima, De molta calidad, Y tiene un sabor que flipes. Mira, eso que l'han salat millor de voltes, Eso sí vale la pena, A ver, también es importante comer fibra y demás, ¿sabes? Necesitas un toque de Val 15 euros, perquè val 15 euros, però No, pero val la pena demanar-ho, Té molt de sabor, está top. sí. Normalment la sèpia no té tant de sabor i aquesta té molt de sabor. Tenemos de sabor, Pues el següent plat que vam demanat ha sigut un polp a la gallega, val? Està fet a la brasa i a part porta la creïlla de ser una creïlla parmentier que diuen, no? És tipus revolcona, ¿vale? Revolcona vol dir que se gastan normalment en estos renos de Soria i com las xicones de per allí, de Ávila per ahí, pues la gastas. Porta un poquet d'oli, un poquet de pimentó de la vera y punto y pelota. Anem a provar-lo. I vaig a tallar-lo en el gabinet. Mira, m'han portat un gabinet de casa posta, val? Anem a tallar-lo. I anem a repartir-lo. A veure. Se nota que està fet a la brasa, amb un toc. A veure. Sí. Vale, és que està fet a la brasa, Anem a provar-lo, a veure com està. Vale, ja anem a veure com està. Senta, Cristian, ahí. Com està. No és del que més m'agrada, però està molt bo. La sal negra li pega, Té molt de sabor a brasa. A mi m'agrada més que més meló, però ojo, està molt bo, n'he que dir-ho tot, A mi m'agrada això més que se fa, però ojo, està molt bo. Està
Està boníssima. Anem a provar la creïlla. La pata n'hi ha que dir que és prou important. Li han ficat un poquet, com us he dit abans, ens han ficat un poquet de sal negra. Hem a provar la creïlla. Hòstia, com se nota. Jo és que no la ficaria així. No la ficaria per una cosa, perquè això mata el sabor. I jo no la ficaria perquè el que és... O ficar-la i no ficar-li pimentó. O què faria? Perquè el pimentó mata el sabor. És una creïlla més melosa. Està bona, però ni mata el sabor. Si ho més fresco, mata el sabor. Perquè el pimentó de la vera mata el sabor. Les coses com siguen. Jo faria més una parmesier, més neutra, i se menjaria millor. El polpe és de qualitat, això és que dir tot, El polpe és de màxima qualitat i una pateta con Déu mana, no sé con igual, Val la pena pagar els 24 euros que val. Però jo la creïlla està melosa, però el pimentó de la vera a mi no. No se pot menjar tot junt, se para així. I el següent plat que hem demanat, l'últim ja, un entrecot trinxat d'Àvila, ¿vale? Anem a provar-lo. Chicos, si queréis que lo pase un poco más, la brasa la dejan primero por tierra. No, está bien, Está bien hecho, Està molt bé, mireu el punt, El punt està perfecte, Està caramelitzat per fora, està sellat, la capeta que porta ahí, i mireu l'interior. No sé si ho veureu bé, a veure, espera. Veieu? L'interior, el que és l'execució de la carn està bé. Porta unes creïlles casolanes i un poc de tomata. La tomata pera, crec que és, a veure, crec. Però anem a provar-lo. Pues está ya en este gabinete, pero de escándalo, Está ya molt bé. I el plat ahí perquè el vegau. I així. Sí. Això està més bo que el polpe, Està molt bona, Això no li dona ningú pero, Això no li dona jo ningú pero, Molt ben executada. Està perfecta, Jo la veig perfecta, mireu. Perfecte, La tomata, no sé si tomata pera, no ho sé. No. Tomata pera no és. Tomata en sí normal. De creïlles que són casolanes, pareixen. A veure. Creïlles són casolanes sí o sí. Però fijo. ¿Qué? La carn és de molta qualitat, Se vinga així de maneura, que està boníssima. Està feta a la brasa, no se nota tant sobre la brasa de la carn, les coses consiguen, jo no noto tant, però el punt d'execució és perfecte. Està sellat, com Déu mana, per el mig està jugosa, jo crec que la carn sí que és un 10, la carn sí. Si vingau, això tinc de demanar-ho. Val 25 euros, però jo crec que es val, Jo crec que es val, però perfectament esta carn 25 euros es val perfectament, Mira, anem a fer una cosa. S'ha xerat un poquet, però vaig a fer-ho, me voy a emportar de casa. I anem a veure, Està perfecte. A veure. Hombre, lleva un rato ahí. No puede estar... Està ara a 39 graus, però n'hi ha que dir una cosa. Està perfecta perquè la carn, una volta feta, sempre puja uns 5-6 graus i està perfecta a 39 graus interior. Està perfecta, en veritat, està perfecta, perquè el punt blu, que es diuen, que és el francès,
té estar entre 35 i 45 gros, va estar perfecta per deixar 39, Una locura, l'han fet, no m'ho crec ni jo. Mireu, si ho veureu bé, a veure, si ho veieu bé, I és d'Àvila, la carn. si ho veieu bé, la carn, És d'Àvila, que és... ja se n'anà la temperatura. Vaig alçar-me, a veure, espera. Perquè la vegin, mireu, està perfecta, és el que diu el blu, que té entre 35 i 45 graus, i està, ara està 36-37 perquè porta un poquet de temps així, però està perfecta, l'han tret perfecta. Una execució genial de la cara, La saben fer molt bé així, i de molta qualitat, I per últim, un cafè del temps, un poc de sucre, en veritat no hauria que ficar el sucre i el cafè fort, però jo el sucre ho sé molt. Però així, pues estem de categoria, mi amor, pega molt la orilla així de la mar. És un puesto que si no voleu agobios per a vindre a... No, ahora estás directo y ya has llevado nuestro lugar favorito. Pues mireu, el total del compte segon 150 amb 60, mireu el compte. Ho bé. Ara estem així, la prisa de la mar i pega i no se veu bé. Pues mireu, un doble 2,80, està molt bé de preu. Hem demanat un cua de 6 quintos que val 15 euros, però han entrat els 3 pambau, n'hi ha que dir-ho tot, una burguesa de 3,20, el cafè, 3 cafès a 1,40, està molt bon preu. El combinat de Henry 10 euros regalat, perquè per ser una platja regalat, l'aperol 3,50 euros i comptaste, el 3,50 l'aperol és aperol de risa. Y en la Pobla San Juan lo hace típico. Y después la ensalada de fruta es de lo que menos me ha agradado, a 11 euros. Tacos de cocinita a 9, los tacos a 9 también. La sepia 15, el sepia estaba para plorar de bona que estaba. El pulpo a la base 24 también buenísimo. El cachopo 18 euros y el de Guatavila, que es el tope de gama así, pues dir algo, el buquensilla 25 euros. Hem demanat una anímala que havia sigut reventat de lo que havem menjat així, la veritat. Hem demanat exagerat, perquè veieu en el canal tot el que podeu demanar i més així. Jo, per mi, el que més m'ha agradat, la sèpia m'ha encantat, els tacos de Full Sport també m'han encantat, el pambau també m'ha agradat molt, la sèpia m'ha encantat, el pol també, el cachopo entre mitges, n'hi ha que dir-ho tot, i el de Ávila, un espectacle. Pues res, ja sabeu, hem vist a 50 euros cada un, però hem demanat més de compte, però per dalt de cap. Jo crec que normalet, si haveu demanat una parella de persones, demanant, per exemple, l'entrecot de Vila que val 25 euros, te demanes també una cepieta que val 15 i després demanes uns tacos, jo crec que ja sopa, segur. Nosaltres acabem per el canal treure tot el màxim possible que hem pogut treure, fins que no hem pogut ja més de menjar. Pues res, no oblideu subscriure-vos al canal i donar-li like. Adeu!